El pla de màrqueting és un document que, en aquest cas, el govern de Catalunya, amb el consens dels patronats de turisme de les Diputacions i de l'Ajuntament de Barcelona i també el sector privat, doncs, ha elaborat per tal de definir quines són les accions promocionals del nostre país elaborada en els propers 4 anys, fins a l'any 2022. I amb la idea de poder doncs, seguir sent una destinació capdavantera dintre de les destinacions europees, podent captar cada vegada un turisme de major qualitat que generi més despesa en el sector i que també ens permeti poder-lo generar al llarg de tot l'any i poder-lo distribuir per tot el país, perquè al final tenim un país fantàstic i magnífic per poder conèixer.